Amb el taller de trànsit en el gènere, el que intento fer és intentar explicar d'una manera amena el que és el sistema sexe-gènere i veure fins a quin punt està immiscuït en el nostre dia a dia. I llavors, per fer-ho, utilitzo eines de, tant de la publicitat com del cinema per entendre quin és el joc al que estem jugant. I a part, hi ha una altra gran part del taller que és pensar sobre el càstig social que fem a les persones que trenquen més aquest sistema. La punta de l'iceberg serien les persones trans, però no només.